Hola, què tal? Benvinguts una setmana més, com sempre, entrevistes interessants amb gent de la nostra comarca. Avui estem en companyia de la Cristina Barceló. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, bona tarda. Potser per el nom de Cristina Barceló potser no la coneix molta gent, però si diem que és la Motxa, jugadora del Club Patí Voltregà des de fa un segle, bueno, tant no, però déu-n'hi-do. Motxa, de què ve precisament Motxa? Bueno, quan érem més petits, el meu germà 6 anys més gran que jo, hi havia uns dibuixos, que hi havia un plàtan que es deia Mochilo, Mochi, i jo encara no caminava com aquell qui diu i ja se'm va quedar el sobrenom de Motxa. Dies enrere estàvem aquí mateix, aquí a Sant Hipòlit, al pavelló del Voltregà, perquè doncs la Teresa Bernades ha decidit deixar l'hoquei patins. I la Cristina, doncs també, la mateixa pregunta que li vaig fer a ella. M'imagino que quan s'arriba a aquesta decisió, prendre una decisió no ha de ser fàcil, no? No, jo crec que això, com a tot esportista que està jugant a l'alt nivell, és molt difícil prendre aquesta decisió, perquè al final és l'esport de la teva vida, no? Jo, per exemple, porto més temps sobre uns patins que sense, i al final és difícil prendre aquesta decisió, però bueno, tant la Teresa com jo crec que és una decisió molt meditada i al final jo, per exemple, el que vull és recordar el hoquei estant bé i ara estic jugant, estic bé i per tant vull recordar el hoquei així. Jugar a hoquei amb una entitat, parlarem d'altres que ha jugat, però amb aquesta, que és la que portes més anys, una entitat doncs no professional, aquí pràcticament no cobra ningú per no dir ningú, la motivació és molt diferent, m'imagino, no?, que de l'esport professional. Hi ha un altre sentiment? Bueno, jo crec que al final la professionalitat també te la poses una mica tu, no? Per tant, al final trobes la motivació, cada temporada és diferent. I és això, cada temporada era, va, ara aconseguirem aquests objectius, ara aquests altres. Jugaràs amb unes companyes diferents, entrenadors nous, maneres de jugar diferents. Jo crec que si realment l'esport t'apassiona i t'agrada la competitivitat, sempre trobes algun al·licient. Jo crec que el dia que no el trobis és el dia que has de plegar. Vas començar a Girona, tenies algun antecedent familiar? El meu germà jugava. El teu germà jugava, per tant d'aquí et va venir una mica l'afició, sí, no? Sí, m'apretaven una mica ja perquè no hi havia nenes, no? Però va, comença, vaig començar relativament tard, als 8 anys. I potser jugant amb nens? Sí. Era com la nena del Girona perquè no hi havia nens. Correcte. O sigui que, sí, amb nens. Després del Girona a Salt? Sí, em vaig anar a Salt amb 14 anys, que encara podia fer el meu últim any amb nens, i després ja jugava amb noies més grans, i llavors me'n vaig anar a Sant Feliu, que ja també ja jugàvem a la divisió d'honor que era la d'abans, uns 3 anys, i després ja vaig venir cap aquí, que això ja fa 13 anys. Què recordes dels primers anys aquí a Sant Hipòlit? Ostres, jugar amb la Carla Judici, la Maria Ferrón, l'Anna Romero, la Laia Vives... Clar, al final vam tenir la sort de coincidir unes jugadores amb una edat que, bueno, totes teníem més o menys la mateixa edat, i també vam tenir la sort de guanyar, aquella temporada ho vam guanyar tot, no? Llavors, tinc molt bon record d'aquella temporada, la primera que arribem aquí, la primera Copa d'Europa que es guanya amb el Voltregà. Llavors, bueno, no puc dir res dolent d'aquell any. El currículum d'ell esportivament no m'ha capigut a la llibreta, no és massa gran, he hagut de fer un afegitó, perquè hi ha moltes coses, però sí que... Jo diria que, tret de tu i l'Anna Romero, si no us em rectifiques, sou les úniques que teniu aquest palmarès, sobretot, de 6 Copes d'Europa. Sí, sobretot havent-les guanyat amb el mateix club, no? Esclar, és que parlem de 6 Copes d'Europa i sembla que parlem de la Copa Catalunya, amb tot el carinyo, eh? Ja, sí, bueno, és el que diem, no? Potser el ressò de les Champions amb el futbol és molt diferent, però bueno, nosaltres ho sentim com, bueno, ho sentim que és la Champions, no, del femení. Llavors sí, són 6 copes, i és el que l'altre dia també deia en una entrevista, no, que fins que no pari i me senti una mica amb el que ha passat i amb el que hem fet, no seré conscient de tot el que hem fet, no, aquí al Voltregà. Això et volia dir, no? Suposo que, clar, quan llegeixo aquí una Copa de Catalunya, dues lligues catalanes, dos subcampionats d'Espanya, 5 lligues espanyoles, 4 copes, la selecció catalana medalla d'or, 2 medalles d'argent, medalla d'or al campionat del món, medalla d'argent, vaja, les medalles les tens de tots colors. Sí. Per donar i per vendre. Sí, però al final és això, no? Jo crec que és això, et trobes amb uns equips que bueno, a part de ser un bon equip, també fas molta pinya, i jo crec que ha sigut la clau per aconseguir aquests èxits. I a més, en una època on l'esport femení
no té massa ressò. Passava bastant desapercebut, eh? Sí, bueno, al final jo crec que això, no?, que després de mirar enrere i penses, ostres, el Voltregà ha aconseguit tot això, penso que per això és una mica referent amb el hockey femení, no? I crec que tots aquests títols ho aval. Llavors, bueno, aviam si això també fa que el femení cada cop tingui més ressò i que cada vegada hi hagi més nenes, que és el que està passant, no? També la sèrie aquella de les dos hockey, que també va fer... Això va ajudar molt, no? Va fer que hi haguessin nenes que juguessin a hockey. Bueno, tot jo crec que ajuda, que hi hagués més repercussió a nivell de mitjans de comunicació estaria millor, però bueno, tot encara queda molt camí, però esperem. Sap greu que els temps que estem, que diem que estem molt avançats i que encara hàgim d'anar dient de mica en mica ho anirem fent, no? Sí, bueno, si al final... Però bueno... És el que diem, per exemple, l'esport fort sempre és el futbol, no? I també veiem que fins ara també el futbol femení, com per exemple el Barça, tampoc ha tingut molta repercussió, ara sembla que n'està tenint. Llavors, bueno, el hockey, que és més minoritari, i a sobre femení, doncs encara és més difícil. I jo crec que per això no s'ha conegut tant, no?, tota la trajectòria que s'ha fet, però la gent que coneix el hockey i coneix l'esport sí que és conscient del que ha fet el Voltregà. Ho deies abans, de mirant enrere, el títol que més... Deies, no? Era segurament la primera Copa d'Europa, és la que t'ha marcat més? O n'hi ha alguna altra que... Bueno, jo crec que me'n recordo de tres. Per exemple, la primera Copa d'Europa, perquè bueno, és la primera i al final el que he comentat abans, la que vam guanyar a Girona, perquè guanyes a Girona, i l'última que vam guanyar aquí a Manlleu, el 2019, perquè per l'equip que érem i pel que significava guanyar aquella Copa. Sembla increïble que una comarca tan petita, que és Osona, doncs tingui, en aquest cas, dos equips importants, com són Manlleu i el Voltregà, també el Taradell ha anat fent cosetes, però vull dir, és important, no? Vol dir que des d'aquí s'ha fet una bona feina aquí a la comarca. Sí, al final, jo que vinc de Girona sempre ho penso, no? Per exemple, el meu home no ha hagut de fer quasi quilòmetres per jugar a hockey, jo sempre n'he hagut de fer, no? Perquè al final la comarca es nodreix de molts equips, i jo crec que això fa que, si parles de hockey, parles d'Osona, no?, en molts casos, i llavors jo penso que Osona s'està fent molt bona feina i que els equips que pugen són molt forts, realment. És una llàstima que aquest any Osona tornarà a tenir dos equips masculins a la divisió d'honor, quan ne podria tenir tres. Malauradament ha baixat el Vic, ha pujat el Manlleu i el Voltregà. És una llàstima, no?, que no hi puguin haver tres equips a l'hoquei lliga. Bueno, el Taradell encara està... Bueno, el Taradell, sí, correcte. Encara estan pendents, aviam correcte. Si es poden mantenir, esperem que sí. I bueno, al final jo crec que això, que com més equips hi hagin a l'hoquei lliga masculina com a la femenina de la comarca, és positiu. T'has plantejat continuar... Bueno, ja crec que fas d'entrenadora amb algun equip. Sí, faig d'entrenadora al FEM 17, de la base del femení, i en principi l'any que ve també seguiré fent d'entrenadora. Vols continuar en aquest món tècnic o no t'ho has plantejat encara? Jo vull seguir vinculada al Voltregà, no sé de quina manera, perquè és això, no? Porto més temps aquí a la pista que a casa, com aquell qui diu, i si jo puc ajudar al Voltregà d'una manera, doncs ho faré, i crec que doncs ara ho puc fer d'aquesta manera, fent d'entrenadora. Quan vens aquí veus tot aquest moviment, sobretot els que venim de tant en tant, veus aquest moviment de canalla, que n'hi ha que no poden ni portar la maleta del pes que porten, dona satisfacció, no? Sí, i vosaltres no, i aquí, que esteu al mig. Sí, aquí a Sant Hipòlit hi ha molts equips i és maco, no? És maco veure la canalla, sobretot de tan petits que ja sí que en els patins. Jo sempre ho he dit, aquí a Sant Hipòlit abans de caminar quasi ja patinen, no? I és molt maco perquè aquí es respira hockey, és important, no? Aquí a Sant Hipòlit és molt maco i jo... Només d'arribar se'm va acollir com a casa i se'm van ensenyar el valor d'aquests colors. I un aspecte important que ara malauradament no pot ser, però és l'afició. L'afició de Sant Hipòlit està considerada de les guerrilleres també, però de les millors del món. Sí, no, al final aquest any l'hem trobat a faltar. Sí que, per exemple, el dia que ens van fer l'homenatge a la Teresa i a mi va ser el primer que va poder venir l'afició i a més un derbi, llavors va ser molt, molt maco, però sí que aquest any és la part que, que hem trobat a faltar i que recordaré, no?, com el meu últim any que no he pogut tenir la gent al meu costat, però bueno. Això et volia dir, no?, que viure la darrera temporada de la manera que s'ha viscut, ara juguem, ara no juguem, sense públic, com has viscut a nivell personal el Covid? Bueno, a nivell personal, primer això, no?, que clar, jo tenim la família fora, entre els confinaments comarcals i tot això, bueno, ha sigut dur en aquest sentit per no poder-los veure, no? A nivell professional, amb el hockey,
Bueno, al final nosaltres ens hem confinat dues vegades, però sí que hem tingut la sort de que, com que se'ns considera professionals, hem jugat sempre, hem entrenat, per tant, a nivell de hockey tampoc ho hem notat gaire, sigui el fet de que no et pogués venir a veure la gent, l'afició, no? Però a nivell de competició hem competit com sempre i l'únic que ens ha faltat és això, l'afició. Però bueno, ara encara ens queden dues competicions i esperem que ens puguin venir a animar. Veus que això s'acaba o, veient el cap de setmana que ha sigut com un cap d'any, s'allargarà? Bueno, no ho sé, també crec que depèn de tots nosaltres, no? Si fem bondat segurament que això s'acabarà abans i si no, doncs no ho sé. Això ja veurem les dades. Molt bé, per acabar, Cristina, tot aquest jovent que puja, la gent que ens pugui estar veient a les xarxes, canalleta, que vulguin posar-se en aquest món de l'hoquei patins, què els hi diries? Jo els hi diria que no s'ho pensessin, que es posessin els patins, que és un esport molt i molt maco, que juga amb companys, amics, que s'aprenen molts valors, la competitivitat, el treball en equip, al final el sentir uns colors, no? I pertany a un equip. Llavors, jo els animo a que ho provin, que és això, és un esport molt maco i que de ben segur que els hi agradarà. Molt bé, doncs ella és la Cristina Barceló, la motxa, que acabada la temporada doncs, ha pres la decisió de penjar els patins, amb un currículum espectacular i satisfets de que hagis viscut plenament i gaudit i disfrutat d'aquest esport que t'apassiona, que és l'hoquei patins. I tant. Moltíssimes gràcies i sort en tot el que facis al futur. Moltes gràcies. I nosaltres, com sempre, agrair-vos que ens seguiu a les xarxes i la setmana que ve, si no hi ha res de nou, tornarem amb un nou convidat o convidada. Adéu-siau.